Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida presentem al ple municipal corresponent al mes de març 3 mocions en les que proposem qüestions que ens pareix que són importants per a tots els veïns i veïnes del nostre poble. En primer lloc, presentem una moció per a que se prenguen ja mesures urgents per afrontar el lamentable i desastrós estat en què estan els carrers i les voreres del poble de la Vall. No podem continuar més temps en els carrers completament trencats, plens de clots, en voreres on està pràcticament tot solt i un equip de govern que no fa res per afrontar aquesta situació. Per això i per el fet que molts carrers estan pràcticament intransitables per l'abandó complet per part del govern municipal del Partit Popular del manteniment d'aquests carrers, proposem al ple que s'insti al govern municipal a prendre immediatament les decisions necessàries tant a nivell pressupostari com a el que faci falta per a fer un manteniment adequat dels carrers i voreres del nostre poble, perquè no podem continuar conforme estem. Per una altra part, Esquerra Unida presentem també una proposta en la que demanem que el ple de l'Ajuntament de la Vall demani a tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats que recolzen i aproven ja la iniciativa legislativa popular per a modificar la llei hipotecària que han presentat les plataformes d'afectats per la hipoteca en el suport de més de 1.400.000 signatures de ciutadans i ciutadanes de tota Espanya. Esquerra Unida pensem que l'única solució que té el drama social dels desaucis és l'aprovació immediata d'esta iniciativa legislativa popular presentada al Congrés dels Diputats, però el Partit Popular no vol aprovar aquesta proposta. Per això demanem al ple que recolze la postura de les plataformes d'afectats per la hipoteca i demane ja que tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats aproven la iniciativa legislativa popular que suposa la paralització immediata de tots els desaucis, la dació en pagament i el lloguer social per a totes aquelles persones i famílies que no poden avui, per la seva greu situació econòmica, pagar la hipoteca. Esta és l'única situació i és el que tots tenim que exigir als grups parlamentaris, que és l'aprovació d'aquesta iniciativa legislativa popular. I per últim, Esquerra Unida presentem una tercera proposta en la que plantegem que l'Ajuntament de la Vall s'adherisca i recolze la iniciativa ciutadana europea per al dret humà a l'aigua i al sanejament. És una iniciativa, com les ILPs així d'Espanya, que està recollint signatures fins al mes d'octubre d'enguany per tots els països de la Unió Europea per a proposar a les institucions europees que prenguen les decisions que fan falta per a garantir que el dret a l'aigua potable i que el manteniment de tot el que significa el servei d'aigua potable i el servei de sanejament, és a dir, de clavegueram, de depuració d'aigües, siga un servei prestat públicament i que no se deixi en mans del negoci privat, com per desgràcia ha passat ja en molts llocs i està passant al nostre poble. Pensem que n'hi ha que recolzar aquesta iniciativa perquè fa falta polítiques distintes que garantisquen que aquests serveis d'aigua i de sanejament se presten de forma pública, garantint així un accés correcte per part de tots els veïns i veïnes a aquests serveis tan fonamentals.